M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena, i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat, prometen... Bon dia, bona vesprada i benvinguts a Va de vie, en una crònica pensada per als bons vivants de la Marina que volen trobar binatural a la carta del restaurant on van a dinar o sopar. Farem una volta per la comarca, també una ullada als nostres veïns de la Safor i la Marina Baixa, per descobrir els llocs on no cal portar l'ampolla de casa. Segurament hem deixat algun restaurant que ja treballa amb els vins naturals. Si és així, feu-m'ho saber i preparem una segona part. Comencem, clar que sí, pel nostre poble de Pego, amb nou restaurant Solera, un projecte del jove chef Victor amb la complicitat de la sommelière Natalia Piera. Cuina d'autor i una carta de vins naturals amb i sense sulfits. A Pedreguer, la taula exquisida d'Àucia sorprèn amb vins d'arreu d'Espanya, però també de França, i fins i tot xampanys d'alta volada. Vins naturals que no sempre s'etiqueten com a tals, però sí que ho són. No és el restaurant més econòmic de la Marina, però val molt la pena. A Benissa, la desficiosa és bar i tenda de productes local amb una carta de vins del terrer. L'espai, un antic taller mecànic, és preciós i amb molt d'encant. A Xàbia, descatem dos llocs, Portitxol i Volta, on es fa una cuina de temporada amb productes de qualitat i una carta de vins ben triada, amb alguna referència natural. I si aneu a l'Arenal, no us perdeu el bar supernatural del nostre company Jason, obert enguany amb vins 100% naturals d'ací i d'arreu, i possibilitat de picar alguna cosa. A Denya i Moraira us recomane fer una copa a Niki & Niki, una panaderia cafeteria que té alguna sorpresa natural a la carta. A la Gallinera, curba cap ací, curba cap allà, al poble de Benirama, trobem el restaurant Miro Cuina. Si us agrada el peix, no us el podeu perdre. El cuiner Enric domina l'art del peix en salao com ningú i, a més, té una carta de vins naturals de primer nivell. Pot ser la millor de tota la comarca. Passem a la Safor, on us recomane 3 llocs imprescindibles. A Potries, la cassoleta de l'amic Pep Solà, cuina de poble i una carta cada vegada més natural, amb vins del País Valencià i també de Catalunya. A Gandia, al centre, Ona Cuina Oberta, amb Paco i Gabriela, una parella encantadora que vos cuida amb una cuina refinada i una bona selecció de vins naturals. I al cor de la Valdigna, prop de Simat, trobem Casa Raquel, un bar de poble perdut on Nando i Noé ens reben amb una carta singular per a paladars curiosos. Un lloc que s'ha de conèixer. Baixem cap al sud, direcció Polop, on trobem un restaurant que estimem especialment, Ca Àngels, de Paco Teuler i la seva família. Cuina mediterrània, tracte proper i una carta de vins d'excepció, molts d'ells 00. Paco també distribueix vins naturals amb Wine Multivers. Però tinc la sensació que obri la majoria de les ampolles amb amics.
Cada vegada més restaurants amb bona carta de vins comencen a afegir referències naturals. I això va en el bon sentit, perquè fa molta llàstima portar la teua ampolla a un restaurant amb bona cuina només perquè la carta de vins no acompanya. Així que, si coneixeu més restaurants prop de Pego amb vins naturals, envieu-me un missatge privat. Salut i vi!